entorno. Creo que es una necesidad muy sentida en general, pero estamos en un proceso de renovación. La propuesta pedagógica es una propuesta que enfoca al alumno directamente, es decir, ella es el protagonista desde los 3 años hasta los 18, incluso ahora con los grados universitarios. Siempre el foco es el alumno o la alumna, en el sentido de que toma sus propias decisiones en la medida de sus capacidades, dentro de un marco, de una orientación, de un acompañamiento, de unos objetivos que va conociendo conforme es capaz de manejarlos, pero es responsable de su propio recorrido, de sus decisiones. Y desde ahí el aprendizaje es pleno, en el sentido que recorren un currículum, trabajan unas asignaturas, unas áreas, unos contenidos, pero también maduran en una solvencia emocional, en una solvencia en la relación. A l'escola Creanova, com obrim les portes a les famílies i als nens cap a les 9, entrem molt paulatinament, molt tranquil·lament, les famílies poden acompanyar els nens fins a la sala de l'arribada. El primer que fem és passar a una sala que està contínua on disposem d'un munt de jocs, la majoria d'ells en catifa, que és un espai molt acollidor, on ens agrada que comencem el dia acompanyant aquest moviment natural que tenen els nens, sobretot a aquesta edat. I una vegada hi som tots, ens trobem una altra vegada ja d'una forma més atenta, com si diguéssim, per veure quines són les diferents rutines que l'escola disposen a partir d'aquest període. El menjador sempre està obert perquè qualsevol infant que tingui gana pugui anar i menjar, però a les 12:30 s'ofereix el dinar. Preparen primerament d'una forma conjunta les diferents seccions de taula. Llavors sí, d'una forma autònoma va, individual, agafa el seu plat, el seu got, els diferents estris, perquè ja sap què necessitarà per anar a dinar, doncs ha vist el menjar i es disposa a dinar. Els nens a escola serveixen, i es serveixen d'una forma individual i no és l'adult que ho fa, perquè jo no puc saber com a adult quina ganes tindràs avui tu. Dependrà molt de la teva activitat al dia, dependrà com avui te sentis, i això només ho pots saber tu. Però un ambient com el que oferim a l'escola, la veritat és que tenim nens de P3 fins al final de l'escolaritat que es gestionen, disfruten del menjar, gaudeixen, i així t'ho diuen. Creanova es un colegio que no está organizado en aulas por curso y los alumnos están en su aula salvo el tiempo del recreo, que podría ser media hora, sino que está organizado por ambientes temáticos, digamos, ambientes preparados para trabajar diferentes propuestas, y son los alumnos los que se desplazan. Desde los más pequeños, que encuentran zonas como de juego simbólico, de trabajo de precálculo, prelectoescritura, de plástica, espacios exteriores también para todo el desarrollo motriz, espacio de ciencias. También en secundaria los alumnos tienen un espacio de trabajo personal que es un referente fijo, pero cuando se desplazan a talleres de cálculo, de teatro, de historia, lo hacen a los diferentes lugares donde se desarrollan. La posibilidad de salir al exterior a descansar o de ir a la cafetería a almorzar, eso lo pueden hacer en el momento que a ellos les vaya bien dentro de su propia organización. También una peculiaridad es que en estos grupos de trabajo que se generan en los diferentes talleres o espacios preparados son alumnos de diferentes edades.
Puede haber un taller de matemáticas con alumnos desde 5 años hasta 10 y el profesor que lo ofrece lo adapta al nivel en el que está cada uno en ese momento. Unos alumnos con otros se enseñan cosas o se ayudan a hacer y eso es un aprendizaje también enriquecedor. Els alumnes de Mirel són alumnes de 6è i de primer d'ESO i ells cada divendres es planifiquen tota la setmana següent. Aleshores ells s'apunten als diferents tallers que faran, es van apuntant i després això s'ho posen a la llibreta, es fan com un horari setmanal, com el que coneixem de la majoria d'escoles, que tenen l'horari setmanal que sempre és el mateix que es va repetint, doncs ells cada setmana tenen un horari diferent, s'omplen els tallers i els espais que els hi queden se'ls omplen amb feina seva, que poden ser projectes, exàmens, presentacions o metaprojectes. Per exemple, un projecte de biologia sobre la simbiosi entre éssers vius, doncs pot tenir tota una part, en principi, d'investigació de què és la simbiosi, de quins animals, exemples de simbiosis, diferències entre simbiosi i mutualisme, etc. I a la segona part, doncs, buscar ells mateixos un d'aquests exemples de simbiosi i fer tota la descripció que poden fer d'aquella simbiosi concreta a través dels coneixements que han adquirit a la primera part, que era més d'investigació. Un alumne de batxillerat, quan ve aquí, sap que té un currículum a fer molt extens, sobretot de 2 anys, i s'ha de planificar les matèries d'una forma molt concreta. És a dir, ells tenen cada setmana tallers personalitzats, tallers que nosaltres els diem Training Session Advanced, perquè són tallers molt especialitzats per batxillerat, amb especialistes de cada matèria, i els alumnes ho aprenen d'una forma també molt pràctica. Per tant, ells fan projectes, fan apunts, fan exàmens i presentacions. I amb tota aquesta experiència poden preparar-se aquests exàmens de selectivitat. Ells es posen a prova per veure quin nivell tenen o si haguessin de presentar-se aquell dia a selectivitat, quina nota traurien. We organize different kind of exchanges with different kind of partners in Europe, and the teacher organizes the exchange with the students. We work grammar, vocabulary, and different kind of content this way. So in order to reach a goal, we need more vocabulary. We approach that vocabulary because we have a significant communicative goal to reach together. But no, we can already decide now. Yeah. A Creanova, tot i que fem el currículum oficial, perquè és el que toca fer, a més els alumnes ho fan d'una forma molt creativa, molt oberta, molt pràctica, i ells aprenen sempre des de l'experiència. Que poden fer són metaprojectes, que serien projectes creats per ells i de llarga duració. Per exemple, com a exemples d'aquest curs mateix tenim un alumne que està intentant fer una màquina de cotó de sucre, una parella d'alumnes que estan fent una pàgina web per l'escola, per funcionament intern, però l'objectiu seria fer-la funcionar per l'escola. També tenim uns que volen fer un petard, per aconseguir fer un coet que surti en l'aire i exploti al cel.
programat, mira, a aquesta hora estaré fora i estaré jugant a voleibol amb els meus amics, i hem quedat per això. O estarem jugant a cartes en un espai de l'escola en què es pugui. Per exemple, a la zona de Midel tenim una terrasseta que ens permet tenir un ambient més distès i per tant s'hi pot jugar a jocs de taula. A les dues fan el registre, que és una activitat que consisteix en explicar el que hem fet durant el dia. Amb els petits és per aprendre lectoescriptura, amb els mitjans és per una mica organització de les idees, expressió escrita, etc. I amb els grans ja és com una eina d'autoreflexió. Con 8 años diciendo odio leer y escribir, aquí pues han vivido las diferentes propuestas, la manera que abordamos ese aprendizaje de la comunicación escrita y en un par de meses, a lo sumo, están disfrutando de leer cuentos a otros compañeros suyos, ¿no? y viven esa capacidad como algo interesante y satisfactorio y no como algo obligatorio o penoso. Cuando hacemos los talleres prácticos y proponemos hacer fracciones y hablamos de multiplicar fracciones y dice, ah, sí, era esto de esto por esto aquí, esto por esto aquí, y el otro dice, no, era esto por esto allí y esto por esto aquí, y no están seguros, ¿no? Entonces empezamos a practicarlo con materiales manipulativos que permiten comprender de qué hablamos con estos símbolos y después de un tiempo de práctica sacan sus propias conclusiones, ¿no? Y vienen a decir, me he dado cuenta que multiplicar fracciones es dividir. Y el profesor dice sí, y sonríe al alumno, ¿no? Y es una conquista propia y una satisfacción personal. Y estas son las experiencias que vivimos, más responsabilidad, una relación con los otros más respetuosa. Por supuesto hay los procesos, hay el tiempo de cada uno, pero vivimos también unos límites, unas normas de convivencia para un ambiente relajado, para que todos se sientan seguros aquí y los alumnos van entrando en esta manera de estar porque la perciben también beneficiosa y hemos visto grandes avances en cómo en un comienzo se relacionaban sin un respeto suficiente, no dando importancia a ciertas cosas, hiriendo, incluso sin darse cuenta, a compañeros y todo esto ha ido evolucionando a relaciones de respeto y a que ellos mismos también sepan pedir ese respeto a los compañeros.